Hola, què tal, nens i nenes? Avui us vull explicar el conte de les 7 cabretes i el llop. Diu així: hi havia una vegada, en una caseta al bosc, una mare cabreta que tenia 7 cabretes petitones. Cada dia la mare cabreta anava a buscar menjar i sempre els hi deia el mateix a les seves filletes: no sortiu de casa, només obriu la porta quan arribi jo. Sabreu que sóc jo perquè us cantaré una cançó que diu així: obriu, obriu, cabretes, que sóc la vostra mareta. Obriu, obriu, si us plau. Si no sentiu aquesta cançó, no obriu la porta. I les cabretes li deien: no, mare, no obrirem la porta, no l'obrirem. I la mare se n'anava a buscar l'esmorzar. Un dia, però, mentre la mare els estava dient tot això a les cabretes, allà, amagat a darrere la porta, hi havia el llop, que ho havia sentit tot, i va pensar: avui per dinar menjaré cabretes. I sí, va anar cap a la porta i va picar la porta. Pom, pom, pom. Qui hi ha? Van dir les cabretes. Soc la vostra mareta. Obriu, obriu, cabretes, que sóc la vostra mareta. Obriu, obriu, sisplau. I les cabretes, quan el van haver sentit, van dir: no, tu no ets la nostra mareta. La nostra mareta té la veu molt fineta i tu la tens ronca. Així que el llop, molt enfadat, se'n va anar una altra vegada. Va anar a la botiga, es va comprar una dotzena d'ous i es va menjar els 12 rovells, tots de cop. I quan va haver menjat els rovells d'ou, va tornar una altra vegada cap a la caseta de les cabretes i va picar la porta. Pom, pom, pom. Qui hi ha? Soc la vostra mareta. Obriu, obriu, cabretes, que sóc la vostra mareta. Obriu, obriu, sisplau. Ui, les cabretes, al veure que tenia la veu tan fina, es van pensar que era la seva mareta, però la cabreta més petitona li va dir: a veure, ensenya'ns la poteta. I els hi va ensenyar la poteta, i de seguida van veure que era de color negre, i van dir: tu no ets la nostra mareta, no ets la nostra mareta, ets el llop. I el llop se'n va anar amb un molí que feia amb farina i es va empastifar tota la pota de farina. I quan va tornar a dir: pom, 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 qui hi ha? Soc la vostra mareta. Obriu, obriu, cabretes, que sóc la vostra mareta. Obriu, obriu, sisplau. A veure, ensenya'ns la poteta. I com que s'hi havia posat farina, els hi va ensenyar. I aquesta vegada era blanqueta. I les cabretes li van obrir la porta. El llop, quan va veure que la porta era oberta, va entrar dins i va començar a menjar-se totes les cabretes. No en va deixar quasi bé ni una. Sort que la petitona es va amagar a dins del rellotge. I el llop, ben tip, va sortir i se'n va anar a fer una siesta a la vora d'un arbre. I allà es va quedar ben dormit, a la vora del riu. I mentrestant va tornar la mare cabra. Però quan va veure la mare cabra que la porta era oberta, de seguida va pensar que alguna cosa havia passat. Va entrar dins i va veure que no hi havia ningú. Estava la casa buida. I va començar a cridar: i les meves filletes? Filletes, on sou? I només li va contestar la cabreta, que s'havia amagat a dins del rellotge: Mare, ha vingut el llop i s'ha menjat totes les meves germanetes. Anem a veure si encara el trobem. I sí, se'n van anar cap on estava el riu i allà van trobar el llop. El llop estava estirat ben dormit fent la siesta. Van agafar unes tisores i li van obrir la panxa. I de la panxa van començar a sortir totes les cabretes. El llop, amb tanta gana que tenia, se les havia menjat totes senceres. I van anar sortint totes, i quan totes van sortir, la mare va agafar fil i agulla i li va tornar a cosir la panxa. I quan van estar, es van amagar totes ben amagadetes. El llop es va despertar. Ai, quin mal de panxa que tinc, va dir el llop. Ai, quin mal de panxa, aquelles cabretes no m'han sentat gens bé. Vaig a beure una mica d'aigua. I va anar a beure una mica d'aigua. I com que la panxa li feia tant de mal, va caure dins de l'aigua. I es va ofegar.
I les cabretes, que ho havien estat veient tot perquè estaven totes amagadetes, es van posar a saltar i a ballar. Molt bé, molt bé! El llop ja no hi és! El llop s'ha ofegat! Visca, visca! I així s'acaba aquesta història. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.